fer una crítica a, al cientificisme, no exactament al realisme, perquè això del realisme podria entendre's com com vinculat al sentit comú i jo aquí més aviat en faig un elogi. És el cientificisme que el que fa és ser reduccionista, o sigui, és reduccionista. Reduccionista vol dir que mm, creu possible eh, explicar tot plegat, tot pagat, eh, i la vida humana també i el mateix pensament, eh, reduint-ho, doncs, eh, a a connexions causals. I i jo crec que això és el que el que fa que eh, es pugui eh fer una crítica, és a dir, es pugui denunciar això en, en tant que una mirada eh empobridora, perquè doncs perquè hi ha coses de l'experiència humana, coses de l'experiència que fem del món i de nosaltres mateixos, que no poden portar-se cap a un esquema causal. No es poden portar. D'alguna manera, des d'aquest punt de vista, són inexplicables. La qual cosa no vol dir que tu no puguis acostar-t'hi i entendre alguna cosa, comprendre alguna cosa, però aquesta comprensió no té a veure amb posar allò en un esquema causal. I, i per tant, doncs, eh, aquest respecte cap a aquelles coses de la vida que tenen aquest caràcter a causal, eh, pel respecte a això, crec que s'ha de procurar denunciar eh, aquelles eh, mirades que, que ho redueixen. Jo parlo de ferida infinita, tot i que el terme ferida mm, té una certa, com ho diríem, dificultat perquè pot malinterpretar-se. Quan, quan eh, jo en parlo, en parlo com a sinònim de commoció, eh, de grans commocions, d'allò que ens eh, toca fins a el moll de l'os, eh? fins al centre més profund de l'ànima, en l'expressió de Sant Joan de la Creu. Llavors, eh, el que dic és que hi ha com, tot i que és difícil de fer una enumeració i pretendre que això sigui exactament precís i objectiu, em sembla que es pot com indicar um, quatre, uh, quatre um, traus convergents d'aquesta mena de commoció. I, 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 aquests quatre traus correspondrien a quatre, diguem a quatre elements que eh, ens toquen i que ens depassen, que ens toquen, que ens traspassen i que ens depassen, que són la vida i la mort, el tu i el món, la vida i la mort, el tu i el món. Quin eh, lloc ocupa aquí Déu? Doncs Déu eh, hi és perquè eh, en els monoteïsmes l'arqueologia de Déu és el tu. I en el, el panteisme, o en els panteïsmes, en els plantejaments panteïstes, l'arqueologia de Déu és el món. I per tant, quan jo dic que hi ha aquests quatre elements, Uh, diguem, aquesta referència a, uh, a Déu ja hi és inclosa. Depèn de quin plantejament religiós sigui, doncs eh, uh, aquesta referència té més a veure amb la commoció del tu i depèn de quin plantejament religiós sigui, aquesta referència doncs, té a veure amb el, amb el món. Home, doncs que, que, que la intempèrie encara s'incrementa. O sigui, que, això com tu mateix dius, que, que la foscor encara s'incrementa més. Que, que, que el desemparament és encara més radical. O sigui, això és el que passa. I, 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 i per tant, doncs, eh, doncs, eh, urgència, així, la urgència, la urgència i l'exigència d'un gest d'empara encara és molt més, molt més radical. Fixa't que fixa't que eh, parlem d'hospitals, no? com, com llocs que tenen a, a, persones que estan malament i, i, i l'hospital fet és una casa, o sigui, és una casa d'empara, d'acord? Llavors, eh, qui va a l'hospital de vegades, doncs qui ni tan sols pot refugiar-se o emparar-se en la calidesa d'una casa, diguem així, eh, tal com acostumem a entendre, no? I, no, no. O sigui, la, la pèrdua de casa, la pèrdua de casa o la pèrdua d'una quotidianitat calorosa i, diguem així, eh, nodridora, doncs el que fa és eh, radicalitzar la situació humana dins d'en Perquè aquesta quotidianitat i aquesta casa, aquests gestos d'empara, el que fan és eh, respondre a la intempèrie. O sigui, la intempèrie humana mai se supera i el gest de casar i de xuplugar i d'emparar és una forma d'afrontar, o sigui, no se supera però s'afronta. Quan quan aquests gest que, quan aquests, uh, aquesta, aquestes accions i, i, i aquestes coses que afronten la intempèria doncs cauen pels motius que sigui o desapareixen doncs aleshores aquella intempèria de base que hi és i que sempre batega allí torna a aparèixer amb tota la seva força i amb tota la seva cruesa. O sigui, no, no, no sóc capaç de respondre breument a aquesta pregunta. Eh? El que crec que passa és que quan tu procures acostar-te a, a aquesta mena de, com ho diríem, radicalitat de la vida humana, eh, aquesta comprensió et dona pistes o elements que poden ser valuosos a l'hora de pensar la comunitat, a l'hora de pensar, com es vulgui dir, jo dic comunitat, però es pot dir societat o com, com, com convingui, eh, això jo sistemàticament no, no ho he plantejat, no, no, no ho he expressat. Eh? Mm, L'expressió que has fet servir tu d'una mena d'estoïcisme franciscà o de franciscomisme estoic no em acaba de fer el pes, perquè no, no en sóc d'estoic. O sigui, més aviat al eh, contrari això no significa que no valori moltíssim alguns elements que provenen d'autors estoics I, I, en particular tinc una afició molt particular per Pictet que va ser un estoic que, que va viure el, el segle I del nostre, de la nostra era i del que he après moltes coses però jo no me'n considero estoic més aviat ja et dic eh, n'estic força distanciat eh? ara, eh, uh, això sí, de, del franciscanisme sí que me'n me sento molt, molt proper i jo crec que eh, uh, d'aquest esperit franciscà en surt idees valuoses per pensar la comunitat. I una d'elles, una d'elles, no, que no pretén ser doncs, eh, uh, la clau de volta de tot, però sí, però sí una base, una de les bases, eh? una d'elles és la, la de l'horitzontalitat. O sigui, eh, uh, horitzontalitat vol dir diguem, eh, de fet, saber amb aquesta comprensió de l'humà com aquell que està eh, sobre la terra eh, i sota el cel. I aquest sobre doncs, fa que eh, s'entengui d'alguna manera la horitzontalitat de la terra eh, com allò que eh, ens, ens sosté a tots i ens sosté a tots de la mateixa manera. Aleshores, en un cert sentit radical, ningú està per sobre de ningú. El domini és, el domini, és dir, el poder entès com a domini és un artifici que Uh, es pot, òbviament, justificar, o sigui, i, i hi haurà teories polítiques que en veuran la bondat. Però, a mi em sembla que es pot intentar fer una, una teoria política que procuri subratllar la vàlua d'aquesta horitzontalitat i uh, també que, puc, que, que procuri accentuar el fet que ningú se sosté dret sol, o sigui, que en aquesta horitzontalitat no només ningú domina ningú en la radicalitat, sinó que alhora ningú és autàrquic, ningú és, diguem-ho així, independent, sinó que hi ha una dependència i que aquesta dependència no s'ha d'entendre com un defecte. No és allò de dir, mira, disortadament uns depenem dels altres. No, sortosament, en la horitzontalitat, uns depenem dels altres. Llavors, sobre aquesta idea de la i de la mútua dependència, afegint i suposo elements també eh, doncs eh, estructurals importants, però es podria començar a construir una teoria política. Però jo això no ho he explicitat.